Benvinguts un dia més a Espectáculos BCN. Avui ens submergirem en un dels fenòmens musicals més emblemàtics de Catalunya, la rumba catalana, un estil vibrant que ha deixat una empremta duradora en la música i la cultura popular. Prepareu-vos per un viatge fascinant a través del ritme, la història i les figures clau d'aquest gènere únic. Som-hi! Orígens de la rumba catalana. La rumba catalana va néixer a la Barcelona dels anys 50 a partir de les influències musicals de les comunitats gitanes. La barreja de ritmes afrocubans com la rumba i el son cubà amb la rica tradició flamenca va donar lloc a un estil musical innovador. Els gitanos catalans amb la seva creativitat innata van començar a fusionar aquests elements creant un so únic que ràpidament es va escampar per tota la ciutat i més enllà. La rumba es va popularitzar als carrers i festes populars, on els músics improvisaven i la comunitat ballava amb gran entusiasme. Les actuacions a places i tablaus de Barcelona es van convertir en llocs de trobada per a l'expressió artística i la celebració. Característiques musicals. El que realment defineix la rumba catalana és el seu ritme contagiós i el seu estil alegre. El ventilador o la tècnica del punteig de la guitarra és fonamental. Aquesta tècnica imita el so d'una bateria i crea un ritornell que marca el tempo de la cançó. A més, el ritornell de la rumba s'acompanya sovint amb palmes i percussió, creant un ambient festiu i vibrant. Les cançons de rumba són conegudes per les seves lletres senzilles però carregades de sentiment, sovint parlant de temes com l'amor, la festa i la vida quotidiana. La simplicitat i el ritornell enganxós són claus per la seva popularitat. Figures rellevants. Entre els pioners de la rumba catalana trobem noms que han deixat una empremta indeleble en la història de la música. Peret, conegut com el pare de la rumba catalana, va ser un innovador amb èxits com Borriquito i El Muerto Vivo. El Pescailla, que va fusionar el flamenc amb la rumba, i Gato Pérez, amb la seva interpretació personal del gènere, també han estat figures clau. Aquests artistes van aconseguir que la rumba catalana transcendís fronteres i arribés a audiències internacionals, portant l'essència del gènere a nous horitzons. A continuació, coneixerem alguns dels artistes i grups que han portat la rumba catalana al segle XXI, cada un amb el seu to únic i innovador. Gypsy Kings. Comencem amb els Gypsy Kings, un dels noms més reconeguts internacionalment en el món de la rumba. Encara que els Gypsy Kings són originaris del sud de França, la seva influència en la rumba catalana és innegable. Amb èxits com Bamboleo i Jovi Jovà han capturat l'essència del gènere i l'han portat a un públic global. Gato Pérez. Tot i que Gato Pérez va ser una figura clau durant els anys 80, la seva música segueix viva gràcies a la seva influència duradora. Les seves cançons com El que no corre vuela han estat reinterpretades per artistes actuals, mostrant que el seu llegat continua inspirant a la nova generació. Los Manolos. Los Manolos van ser els pioners en popularitzar la rumba catalana a finals dels anys 80 i a principis dels 90. La seva música, amb cançons com Rumba Argelina, encara ressona avui dia. Han estat un referent per a molts grups actuals que busquen capturar la mateixa energia i ritornell festiu. La Trova Kung Fu. La Trova Kung Fu és un grup innovador que combina la rumba amb altres estils com l'esca i la música balcànica. La seva aproximació única i el seu estil festiu han portat la rumba catalana a nous horitzons. Ojos de Brujo. Ojos de Brujo són coneguts per la seva fusió creativa de rumba catalana amb flamenc, funk i música llatina. Temes com Ventilador mostren la seva capacitat per innovar dins del gènere, aportant una frescor contemporània a la rumba. La Pegatina. La Pegatina és una banda de Barcelona que fusiona rumba amb música pop, ska i altres estils moderns. Les seves actuacions en directe són un espectacle enèrgic i dinàmic i cançons com Mari Carmen demostren com la rumba catalana es reinventa constantment per connectar amb noves audiències. Muchachito Bombo Infierno. Muchachito Bombo Infierno porta un estil únic que barreja rumba amb rock i música alternativa. La seva música, com la de la cançó Paco Pepe, ofereix una perspectiva refrescant i enèrgica del gènere, amb l'ús de lletres irreverents i ritmes innovadors.
I per últim tenim Charango. Finalment, Charango, amb el seu estil positiu i divers, combina rumba amb reggae, ska i música llatina. Cançons com Compta amb mi reflecteixen la seva capacitat per fusionar ritmes diversos mentre mantenen l'essència de la rumba catalana. Esperem que aquest recorregut per la rumba catalana i els seus artistes actuals us hagi inspirat i entretingut. No oblideu subscriure-us al canal per més contingut sobre la música i la cultura catalana. Quin és el vostre artista de rumba catalana preferit? Deixeu-nos un comentari i compartiu aquest vídeo amb els vostres amics. Fins la propera!